against me. I will try to get lost. It's keep me down, but I wish to adhere my own free will. I don't want with myself. Queremos ganar las elecciones. Vamos a ganar las elecciones. Pero necesito vuestra ayuda. Quiero que me ayudéis. Sois imprescindibles. Por favor, ayudadnos a ganar las elecciones. Contamos con vosotros. Jo, president, donem-li gràcies per l'esforç, per el carinyo i per les ganes de que el dia 22 tornaràs a ser president de la Generalitat i de tots els valencians. Ha sigut esta comunitat la que ha donat esperança a tota Espanya. I Mariano Rajoy va guanyar les eleccions generals perquè ha tingut en la comunitat valenciana un exemple d'un gran poble que ha confiat en el Partit Popular i uns governs que han sabut treballar per al futur, la prosperitat, el benestar i la igualtat d'oportunitats. Totes les competències d'aigua estaran en la Conselleria d'Agricultura i de Pesca, perquè és fonamental entendre per a què volem l'aigua, per a que ningú jugui més mai que l'aigua la volem per altra cosa. Som els més eficaços, som els més treballadors, som els més honrats, som els que estem tots els dies treballant, des de que ix el sol fins que se'n va, perquè per a un valencià el treball és un símptoma essencial de la nostra manera